Doncs comencem. Bé, bona tarda a totes les persones que us heu apropat, i una mica per situar-vos en context. Ja sabeu que aquesta casa és una mena de centre d'estudis, que es diu Centre de Documentació, Patrimoni i la Memòria, que des de fa anys i panys, 38 anys, treballem sobre el patrimoni històric i la memòria. Jo diria que la memòria popular, perquè una de les nostres fonts de coneixement ha estat sempre la memòria de les persones. La recerca a partir d'entrevistes, de memòria oral, i això ens ha portat a tocar molts temes. Sabeu que som prou coneguts pels aspectes més festius o pels aspectes més relacionats amb cultura popular, però el que és cert és que els temes que tenien a veure amb el pensament, amb les idees, amb les revolucions que no van ser, amb la repressió que sí que va ser, amb la guerra civil i el franquisme, ens han sortit tantes vegades les entrevistes, n'hem parlat amb tantes persones i hem anat fent alguna cosa. Hem parlat de bombardejos sobre Reus, sobre el Priorat, sobre el pas del front, i fa uns mesos en aquests últims anys havíem fet cicles com testimonis que ens portaven a apropar a fets més de la història recent. Tot plegat, i en un moment que fa falta perquè ens estan venent motos com que la Constitució del 78 doncs la va fer Moixès, vull dir, per exemple, com que d'alguna manera, vull dir, vivim en una mena d'estat magnífic en el qual s'ha admirallat mig món a partir d'una suposada transició pacífica i de superació d'una dictadura en què tot van ser flors i violes. En un moment en què hi ha aquest discurs, i aquest discurs ens el treuen, ens el retreuen i ens el freguen per la cara quan diem que no va ser així, potser convé fer memòria de temps recents i no tan recents per donar a conèixer a la gent que no ho va viure i a les persones que no ho va viure, i també per tenir arguments tots plegats. A partir d'aquí, doncs, se'ns va ocórrer intentar crear un grup de memòria històrica que es va reunir per primera vegada aquesta setmana passada, per tant, ja veus que és una cosa absolutament recent, i que no és un grup d'investigadors ni d'historiadors, tot i que hi pot haver evidentment persones, persones que facin investigació, sinó que bàsicament és un grup de debat, de reflexió, de coneixement a partir de les aportacions que havíem convidat a la Gabriela i al Joan. El Joan com a persona que aquí a Reus porta uns quants anys. Pensar que tu eres com a persona i jo com a animal. Bueno, els hem convidat una mica amb la intenció des d'una perspectiva més local, però també des d'una perspectiva de país, vull dir, apropar-nos en aquest temps de la transició i començar a desfer mites que potser per alguns estan desfets des de fa molt de temps i per altres no tant, i intercanviar i fer diàleg al voltant d'aquests temes. Jo ja aniré posant cullerada, que també conté un d'edat també i recorda coses, però vull dir, quasi que et deixo la paraula, Joan, si et sembla, i comences tu, va bé? Sí, doncs endavant. Gràcies, bona tarda. No cal dir que és un plaer. Ja sé que avui és un dia on hi ha desconcert, abans ho estàvem parlant, de tot el que ha passat aquests dies, però jo el que porto tot el dia des d'ahir a la... No, ahir a la nit i tot el dia és el mateix. Estem vivint un procés de canvi. Hi ha algú que fa uns anys parlaria de revolució. Vale, revolució, procés de canvi. I els processos de canvis mai no són lineals. Podria dir mil exemples. És a dir, hi ha alts i baixos. I tinc la sensació, després d'intentar desenvolupar, que encara no ha vingut el pitjor. Ara ho estàvem parlant una miqueta i encara, això com Dragon Khan, pensé que vindran dies encara més fotuts, entre cometes, o com vam viure ahir. Amb el que deia el Salvador, bona iniciativa de Carrutxa, el tema de memòria històrica. Jo tinc la tesi de tot aquest procés, el procés que estem vivint, el conflicte, com ho vulgueu dir, estem en la fase de propaganda. Que des de l'1 d'octubre fins ara, tot el que passa és propaganda. Ja sé que ja en base queda una mica frívol, la gent me diu, escolta, van haver 1.000 ferits, hi ha presos, hi ha gent molt represaliada, etc. Hi ha un conflicte polític, jo crec que és evident, tots nosaltres més o menys s'estan movent, però el fons de tot plegat és propaganda. I propaganda què vol dir? Doncs tots estan, els dos bàndols, tres bàndols, quatre, no sé quants n'hi ha, vull dir que això seria un altre debat, estan utilitzant tots els fets que estem vivint amb mentalitat, jo crec, de guanyar-se l'opinió pública. A cap i a la fi la propaganda és una eina per guanyar-se opinió pública. I no és opinió pública per guanyar vots,
és guanyar-se l'opinió pública, perquè aquesta opinió pública et pot vindre a les concentracions, poden anar a les mobilitzacions, et poden finançar coses, etc, etc. I l'opinió pública, on dic que aquesta batalla propaganda és a nivell del Principat, a nivell de l'Estat i també a nivell internacional. I les coses són, no és res nou, eh? Tots els conflictes més o menys igual. I per què ho dic, això del tema de la propaganda? Perquè aquí entraria com a tema molt important d'aquesta guerra propaganda o conflicte de propaganda, el tema de memòria històrica. El tema de memòria històrica, tot això que es diu relat, sabeu aquesta paraula tan bonica de relat? Això imposar un relat, l'altre que s'està repetint aquí i allà. I com bé deia el Salvador, ens estan venent moltes motos. Deia la Constitució o altres, però que van més enllà. Fins i tot els propis nostres, entre cometes, ens estan venent unes motos que tampoc no són del tot cert, això que ho estàvem parlant, que la Gabriela, que és gat vell, entre cometes... Gata. Gata vella, entre cometes, per l'experiència i per tots els coneixements que té, jo crec que després ho desenvoluparà. Això de mite fundacional, això de la paraula mito o mite fundacional, o m'agrada més mite fundacional, què és? Què és? Vull dir, sona, eh? Vull dir, clar, tots sabem més o menys el que és un mite, me centraré en la part contemporània, no vull anar a la part més antiga. Totes les ideologies, tots els moviments socials i tots els estats-nació, o nacions i els estats o imperis, tenen mite fundacional. És a dir, d'una data assenyalada, mitificada o no, que s'utilitza com a propaganda, per què? Doncs per marcar l'inici de la nació, del projecte, però també pel que deia abans, per guanyar voluntats, eh? Vull dir, per cohesionar la comunitat. I un exemple, ara que ens veiem aquí, jo hi pensava, l'1 d'octubre, a banda del significat que té, els van fotre una golejada, jo crec que els van guanyar, va ser un dia de vergonya, té diferents lectures. L'1 d'octubre, sens dubte, és el mite fundacional del nou país que estem construint, de la nova república. Vull dir, és el punt de partida, mitificat o no, vas parlant amb la gent ahir, veus a flor de pell els diferents sentiments que els hi desperta el que vam viure tots a l'1 d'octubre. Jo tinc aquest defecte que tot m'ho mira com entre cometes com a historiador, eh? Que ho reconec que és una mica com a defecte. I si dieu que... I ja avanço que sóc optimista, eh? Jo crec que al final en sortirem, eh? Jo crec que aquesta batalla de propaganda l'estem guanyant. I poquet a poquet, eh? Jo aquest, ahir vaig estar aquí a Reus, no vaig estar a Barcelona, però dissabte vaig estar a Barcelona i la majoria dels manifestants radicals, extremistes, eren joves. I parlaves amb alguns, perquè alguns coneixien agents, i amb un discurs polític que jo a la seva edat, sincerament, no arribava, eh? Vull dir que hem de ser optimistes, eh? El tema, eh? Digue'm. Dic que jo tampoc. Ho reconec, eh? Un te quedes mirant i un me va dir, no, estic estudiant enginyeria, i deia, ostres, déu-n'hi-do, eh? Quin nivell. A veure, el tema de mites fundacionals, ja us he posat un exemple. A l'1 d'octubre, però vull aprofundir, eh? Perquè més o menys per desenvolupar l'idea, i us poseu uns exemples de mites fundacionals, naturalment acabarà la transició, ja veieu que estic fent una part una mica més reflexiva, teòrica, després crec que li deixaré a la Gabriela al Salvador que fotin canya, després a nivell de... Ens ho podíem haver parlat abans, això. Abans? Sí? Si no, després veurà tot com demà. Mites fundacionals, eh? Ja veureu per on vaig, perquè veieu l'ús que té, eh? Mites fundacionals, mil exemples, eh? Tots els moviments socials, com deia abans, ideologies, etc., tenen el moviment obrer, per exemple, l'1 de maig, eh? Vull dir, és com un mite fundacional, etc. Vaig a referir-me més a projectes polítics, eh? El primer, Estats Units d'Amèrica. Em direu, déu-n'hi-do, quin exemple, eh? El mite fundacional per excel·lència dels Estats Units d'Amèrica, si heu parlat amb nord-americans i que el tenen molt dins i molt mitificat, la guerra d'independència. La declaració d'independència el 1776, que el procés va començar abans, etc. Mite fundacional, per què? Va ser una ruptura, eh? Vull dir, si analitzem com a història, es pot parlar de la Revolució Americana en part positiva, eh? Ja sabrà que molta gent diu, hòstia, paradoxal, veient el que significa avui als Estats Units, pel tema de democràcia, d'igualtat, discurs, eh? Penseu que estem parlant de final del segle XVIII, perquè un va dir, on són les dones? Doncs al segle XVIII les dones no hi eren. On són els negres? Us diré una cosa, un capítol, que sempre ho vas repetint, tampoc no hi eren, etc. I mite fundacional, ja veieu que és curiós, és el mite, la creació d'una nova nació, nou estat-nació, si volem dir, una nova democràcia, vull dir que va molt lligat el tema de construcció d'identitat i el tema de la democràcia, separació de poders, etc. Però fixeu-vos bé, com el mite fundacional a priori és bo, estem parlant d'una guerra d'independència, que la gent diu, ostres, la guerra d'independència es queda molt lluny, eh? Costa trobar biografia, costa. Però penseu que la guerra d'independència dels Estats Units va ser una revolució popular. I quan dic revolució popular és que una comunitat més o menys homogènia, que no era gaire, diferents les 13 colònies, suposo que ho heu sentit, van sentir-se amb uns greuges, sobretot econòmic,
Pono Únic, també hi havia el de Dignitat, vull dir, sí que eren colònies, vull dir, servien per pagar els dispendis de l'Imperi Britànic, i és curiós perquè les diferents capes de la població, el que avui diríem l'alta burgesia, els dirigents, però fins al poble, es van revoltar amb armes. I els que van portar el pes dels combats, va ser una guerra, vull dir, com la guerra d'independència, va ser el que avui en dia diríem guerrillers. Vull dir, gent del poble, no hi havia professionals. Ja veieu com ha canviat, estic parlant dels mites fundacionals populars, i mireu que s'ha convertit Estats, o una part oficialment als Estats Units d'Amèrica. Ja veieu, i quan parlo de mites fundacionals, no ho dic abstracte, una cosa que sigui un referent llunyà, etc. Pensin que els mites fundacionals sempre tenen repercussió a l'actualitat. L'1 d'octubre no cal parli, però en el cas aquest que us deia d'Estats Units, el tema de les armes. Aquesta obsessió que tenen per les armes, que clar, des d'aquí a Europa, la nostra cultura política ho veiem molt lluny, és perquè els Estats Units va néixer gràcies a les armes. Clar, pot ser que quedi una mica així en frívol, però clar, el dret que tenien els habitants dels excolons britànics, després amb els nord-americans, van agafar les armes per defensar-se. És aquesta política, ja dic, el mite aquest que s'ha convertit ara. Doncs avui en dia el tema de les armes ja sabeu que s'ha convertit en un refugi de l'extrema dreta nord-americana. Blanc, els protestants, etc. Ja veieu com el mite es pot anar distorsionant. I abans que us parlava d'una paradoxa, sabeu quina va ser la primera víctima de la Revolució Americana? Que fins i tot té un monument a Boston? M'ho van enviar una foto, jo no m'ho creia, i fa un temps. Un personatge que es deia Crispo Attucks. I em direu, un nom una mica curiós, no? Sabeu qui era? Era un mulato. Curiós, eh? La primera víctima, entre cometes, oficial reconeguda a la Revolució Americana va ser una persona que la mare o el pare era negre o la mare o el pare era blanca. I ja què passa amb els afroamericans, amb els negres, com... Ja veieu, el mite fundacional, el primer mort, es va haver un enfrontament, va haver una protesta pel tema dels impostos a Boston, que diem que és l'embrió de la revolució, i que va passar al final. Van disparar els soldats americans i van matar. Però ja veieu, la primera víctima de la revolució americana, paradoxalment, un mulato, una persona que tenia, no se sap si era un esclau alliberat, no es té gaire informació. Un altre exemple per avançar, un cas que és un dels que m'agrada més, Israel, l'estat d'Israel. El mite fundacional d'Israel, el contemporani, no estic parlant de l'època bíblica, perquè quan parles amb israelians te deixen el cap així de tonteries, de 3.000 anys i coses, i eres Israel i etc. Soc crític amb Israel, jo crec que se notarà, amb l'estat d'Israel. Doncs fa gràcia, el mite fundacional contemporani és l'any 1948, que va passar guerra àrabo-israeliana, els britànics que eren la colònia, ahir era l'estat colonial a Israel se retira, o sigui, hi ha el mandat de la ONU, que se'l van passar per un lloc, i el maig de 1948, si no m'equivoco, es proclama l'estat d'Israel. L'endemà, 5 estats àrabs envaeixen i es produeix una guerra. Quan parles amb israelians o vas llegint llibres, clar, és el mite aquell de David contra Goliat. David és l'estat d'Israel i Goliat qui són? Els estats àrabs que tenem. És una fal·làcia, militarment estan més preparats els israelians perquè darrere tenien armes més avançades. Si em dieu dels Estats Units, no, de la Unió Soviètica. Que veieu com són les coses, com van canviant. I per què dic lo del mite fundacional? Es crea una guerra, però si parleu algun dia amb un israelià sionista, que naturalment la societat israeliana és molt plural, veureu com us parla d'un mite. Quin mite és? Un que tenen molt, es desenvolupa, i amb llibres seus i amb el currículum escolar, que els palestins, com va esclatar aquest conflicte, van abandonar voluntàriament la seva terra. Diuen, voluntàriament. Què va passar? Doncs com hi havia combats, van fugir dels combats. És a dir, que van marxar voluntàriament. Naturalment, què va passar? No va ser així. Jo us recomano un autor que es diu Ilan Pappé. No us ho sona? Un historiador israelià jueu. Laic, però jueu. Una passada, vull dir, és una passada. Es feia classes a la, si no m'equivoco, l'Universitat de Tel Aviv, una de les més obertes que hi havia d'Israel, i fa 5 o 6 anys es va autoexiliar. Amenaces de mort contra la seva família, si no m'equivoco, està a Regne Unit. Doncs li dan paper, ho recomano, insistir-ho, 100%, val molt la pena, diuen que és un dels historiadors que formen part de la nova escola d'historiadors israelians i han desmitificat la història israeliana. Vull dir, un bon exercici, autocrítica, i estira pedres a la seva taulada, perquè, si no m'equivoco, el seu pare va participar en tots aquests conflictes, etc. I que ha demostrat-li l'en paper, doncs, investigant, regenerant amb arxius i amb querelles, amb denúncies, etc., ha demostrat que va haver una neteja ètnica palestina. Em direu, ostres, això no és nou. Sí, però està demostrat.
i amb dades, amb documents oficials del govern israelià d'aquella època. Té molts llibres, vull dir, si donar un cop d'ull a internet, i articles, etc. I, per exemple, només per dir una dada, ell calcula, o calculat, i ha demostrat en proves, que durant 6 mesos es va expulsar, no voluntàriament, se'ls va expulsar 800.000 palestins. La meitat de la població nadiua de Palestina, dels territoris palestins ocupats per Israel. I a més, me direu, val, els van expulsar, va haver uns quants milers de morts, però a més, es van destruir literalment fins als fonaments 531 poblats i poblets palestins. I es van despoblar, es van buidar literalment 11 barris palestins, sobretot a l'àrea de Jerusalem. Us explico, arribaven els soldats israelians, mataven 7 o 8, expulsaven la població, anaven als bulldozers, encara ho fan avui en dia, i arrasaven el poblat. I molts d'aquests poblats, on hi havia els poblats, avui en dia diu que hi ha parcs infantils. Conec algú que ha anat, li vaig dir, vés-te en aquest parc així, i això, no hi ha cap ni cap, i res de memòria històrica, vull dir, esborrar totalment. I com us deia abans, aquest mite fundacional té a veure amb el que està passant avui en dia, perquè un dels temes del conflicte aquest, sionista israelià, palestí, quin és? El retorn de què? Dels refugiats. Per aquí ve, el tema, ja veieu, com el mite fundacional és propaganda per justificar les teves accions, també pots criminalitzar l'oponent entre cometes, però a la vegada serveix pel tema de l'actualitat, de la política. I finalment arribem al tema que ens interessava avui, l'estat espanyol. Jo crec que el mite fundacional de l'estat espanyol, el seu preferit seria els Reis Catòlics. El tema de la Reconquista i tot aquest tema, tot això, clar, seria una absurditat. Tots els estats més o menys moderns tenen un mite fundacional contemporani. La Revolució Francesa per l'estat francès, la unificació alemanya, Bismarck per Alemanya, etc. Jo crec que el nacionalisme espanyol, els que comparteixen aquest projecte nacional espanyol, agradaria que fossin els Reis Catòlics. L'altra opció que tenien, quin seria? Juliol de 1936. Això els hi va. Penseu que no, vull dir que si mires la història, com a historiador, si mires la història de l'estat espanyol, el seu exèrcit ha guanyat moltes guerres. A nivell internacional han tingut un gran prestigi. El Regne Unit ha fet unes brutalitats arreu del món amb l'imperi, brutals, vull dir, des de l'Índia, on vulgueu. Però dintre tot s'han volgut manejar bé amb la propaganda i tenen una imatge bastant, no diria positiva, però blanquejada, si voleu dir. En el cas de l'espanyolisme, de l'Estat espanyol, l'estat-nació espanyol, no ha passat. I quina sort han tingut? Doncs han convertit la transició, en aquest període, la transacció, com li vulguem dir, que clar, algú diu que comença el 75 amb la mort del dictador, que es tanca l'any 82, i això és un debat que encara està obert, i s'ha convertit en el mite fundacional de tot el que estem vivint aquests últims anys. És el mite, és el naixement de la democràcia, és el paper quan el rei Juan Carlos, el 23F, ens va salvar tots de la involució, tots els mites. I si no, fixeu-vos en temes, vull dir, aniré dient cosetes. L'altre dia vaig llegir una entrevista a Albert Rivera i, Déu-n'hi-do, em sap greu anomenar-ho, però clar, vaig pensar, hòstia, s'encap perfectament amb el tema que... Va dir que el gran estadista de l'Espanya contemporània, sabeu qui era? Suárez. Mita. Vull dir, tot lliga, Em direu, què és la... Per mi, després podem parlar i podem... Jo crec que el debat, i molta gent ho va viure, que jo ho estic dient per tot el que he anat llegint, etc., ho he anat parlant amb la gent. A mi m'agrada molt una definició del Josep Fontana, l'historiador, que va morir fa unes setmanes. Un crac, Vull dir, que hi ha alguna persona encara que li diga, i per mi un crac. Durant la transició, el franquisme va pactar la seva pròpia supervivència. Bona definició. Per mi, què va fer? Què va ser la transició? Doncs va ser un canvi des de dins, controlat, per evitar què? Que el canvi fos des de fora del sistema. I què significa la transició? Insisteixo, no s'han de mirar aquests processos històrics només per un prisma, és a dir, té diferents facetes per tocar. Bàsicament, resumint, què volien? Doncs mantenir l'estatus quo. I l'estatus quo és què és? El territorial, hi havia unes amenaces, per la Sagrada Unitat d'Espanya, Catalunya, Andalusia també va haver els seus moviments, vull dir, si vas mirant aquells anys, te vas donant compte que la cosa no la teníem tan controlada. Ara parlem del paper de les esquerres, entre cometes, PSOE, Partit Comunista, Carrillo, etc. Com us deia, estava amenaçada el tema territorial. Els grans pilars del nacionalisme del projecte espanyol, quins són? La monarquia i la unitat sagrada
d'Espanya. Són els dos intocables. El tercer potser seria el paper de l'Església, però sempre queda una mica, tot i que van bastant junts, eh? És el que repeteix el franquisme, etc. Què més? L'estatus quo territorial, com us deia, però també econòmic i social. Vull dir, no ens oblidem això. Tothom, aquest mite que es parla, les esquerres, entre cometes, eh? Les més combatives o les més domesticades, com vulguem dir, o l'oposició franquisme, no tenia prou força per fer caure el règim. Pot ser, això seria una bona qüestió de debat, pot ser que els partits no tenien força, no canalitzaven, però és indubtable, si mires les xifres de conflictivitat social, que durant aquests anys la societat catalana, espanyola, basca o la península, déu-n'hi-do de combativa que era. Els índexs de vagues, a l'any 76, es van disparar. Però com mires els índexs, te quedes parant dient, ei, todo controlado, no us equivoqueu. I tenim un gran exemple. Hi ha un país, a Europa, un estat, que no ens fixem gaire. Es diu Portugal. No està malament mirar-se, eh? I fins i tot l'experiència que estan vivint aquests últims anys, eh? També, de govern d'esquerres i més o menys com... No dic que sigui modèlic i perfecte, eh? No estic dient això, però val la pena donar un cop d'ull. Què va passar durant... Ells també van tenir una dictadura, Salazar, més llarga, si no m'equivoco, que la dictadura franquista. Sí, déu-n'hi-do, violenta, amb guerres colonials, vull dir, molts paral·lelismes amb l'estat espanyol. Com va acabar la dictadura de Salazar? Un cop militar. Un cop militar, la revolució dels clavells, eh? No ho sé, eh? També molt mitificada. És bonic, eh? Vull dir, això del poble... Els militars al costat del poble sempre agrada, eh? Això dels clavells, i més va ser prou, va ser bastant pacífic, eh? Tampoc no va ser modèlica. Els capitostos de règim, i quan dic els capitostos no m'estic dient, els que anaven al braç aixecat. També hi havia els capitostos del què? El tema econòmic. Hi havia molts interessos, eh? Hi havia aquestes grans fortunes que porten 150 anys, 200, governant els diners a l'Estat, eh? Fins avui en dia. Aquesta gent ho va veure clar. És que estic simplificant una mica el discurs. O fem un canvi, blanquegem el règim des de dins, o la situació es pot descontrolar. I si tenim aquesta ebullició pel carrer, no estic dient que l'exèrcit espanyol també estigués amb ganes de canviar règim, però sí que hi ha, mires els diaris sense pels consells de guerra, de soldats o gent que estava fent la mili passant informació. I sí que són casos que no són molts casos, però vas veient llegendes entre línies que sí que l'oficialitat franquista, però clar, els soldats que provenien de les regions d'Extremadura o d'Andalusia o dels barris obrers d'aquí de Catalunya, i la situació era bastant explosiva. I d'aquí això que has dit, no estic dient res nou, ja ho sé, suposo que Gabriel ho anirà desenvolupant. Un pacte, va haver un pacte, la transacció aquesta, un pacte entre èlits, que quedi clar. I el paper de les esquerres, segur que després ho podem discutir, jo diferenciaria el que són els partits, els organismes aquells unitaris, platajuntes i tot això, i el que era els veritables moviments socials que hi havia, que és molt més ric que els partits. I abans de deixar pas a la Gabriela, una cosa, jo crec que en basc ens equivoquem de la importància que té l'estat espanyol amb la geoestratègia. Tendim, a menysprear l'estat, o Espanya, vull dir, sí, vam perdre la guerra, no hem guanyat cap guerra. Sí, sí. Són això, mai no en representen res. Sí, però no us oblideu la geoestratègia. El Mediterrani fa uns anys estava mort, no tenia cap importància. D'uns anys cap aquí han hagut conflictes, no? El tema de Síria, etc. El tema d'Iraq, doncs el Mediterrani ha tornat a guanyar importància. És a dir, que no menysprenem l'importància, aquesta estratègia que té l'Estat dins el món. Per exemple, digueu, ostres, entre una Catalunya, una nova república petiteta, que se sàpiga gestionar més bé, pacifista, etc., i un estat que és brut, antidemocràtic, tot això, quin triaran? Triaran el que els interessi més, els seus interessos. I durant la transició, o durant abans, què va passar? Doncs Espanya tenia una importància. L'estat espanyol tenia una importància estratègica. I d'aquí entra, als anys 50, Eisenhower, Estats Units, i va començar a estendre la mà cap al règim. Ho dic més per tindre, i tot el que us estic explicant, això de les èlits, aquests pactes, jo crec que com a mite fundacional ens trasllada avui en dia. D'acord? Sí? Sí. Si voleu després debat o m'aixequeu o preguntes o etcètera. Discutim. Vinga, a veure. En fi, jo ni crec gaire en els mites fundacionals, però em sembla que has fet una bona descripció de lo que era, no? Vull dir, perquè els mites no són mai ni blancs ni negres, ni vermells ni blaus, no? Vull dir, el mateix cas que has posat dels Estats Units, aquest poble colonialista
que fa la revolució té esclaus. Per tant, la revolució aquesta que ell deia, aquest mite fundacional, que és veritat, ho van fer els camperols blancs i rossos, que eren els suecs, els holandesos, els danesos i els alemanys, que estaven, i alguns anglesos, però els anglesos estaven de l'altre cantó, sí, en aquell moment, que estaven allà, però existia l'esclavatge, els autèntics ciutadans, no ciutadans perquè no tenien dret, població autòctona, que eren els indis, estaven absolutament esclavitzats i tal. Per tant, valgui a dir que el que sí que és cert, que li devem molt en aquest mite fundacional, perquè una de les millors constitucions del món, encara que ens sembli absolutament surrealista, és la Constitució nord-americana. Constitució nord-americana que un dels seus apartats més importants se'l va copiar de la Constitució mexicana, de les quals la Constitució, la famosa Constitució alemana, la va copiar d'ells. I la Constitució de la Segona República Espanyola tenia un apartat que no l'hem trobat mai més a la vida, que era l'apartat en el que deia, entre altres coses, de l'autonomia, etcètera, etcètera, que deia que la propietat privada havia de tenir un ús social i l'ús social de la propietat privada la decidia el legislatiu. La qual cosa volia dir que el govern i el Parlament podien utilitzar la propietat privada que tenia la gent, els rics, per fer un ús social. I si no ho feien ells, ho feia el govern. Clar, això va desaparèixer ràpidament de la posterior Constitució alemana del 45 i, òbviament, de la Constitució nostra del 78. Però vull dir que les coses històricament no són mai d'un sol color ni d'una sola tendència, no? Ara bé, agafant el teu fil, no? Fets fundacionals. Jo penso que en aquests moments, almenys si jo digués quina sensació tinc jo? Jo tinc la sensació que finalment estem fent la ruptura que no vam fer mai. La gran discussió a la mort del dictador, que era ruptura i reforma, i que es va imposar la reforma, i ens van donar clatallots els que estaven per la ruptura, penso que avui, si només a Catalunya, estem en aquesta situació. Quan se'ns deia quan vam intentar la reforma ens van donar clatallots. Quan vam fer la reforma de l'Estatut d'Autonomia el 2006, éreu molt petits, no us en recordeu, vosaltres sí, el 2006, no? La reforma de l'Estatut, que tenia els eixos fonamentals de la reforma de l'Estatut, eren dos eixos substancials, n'hi havia molts, però dos. Un, que era tota la qüestió de la política fiscal i de la qüestió econòmica, i segon, que era el respecte a totes les atribucions culturals, lingüístiques i educatives que realment teníem, però que no ens les deixaven realitzar. Hi havia altres coses, però que eren d'un calat inferior, no? Òbviament, aquella reforma va ser aprovada per el tripartit, si us en recordeu. Van estar tots d'acord, menys el PP. El PP no va votar, però tots d'acord amb aquesta reforma de l'Estatut. Es va aprovar per majoria en el Parlament de Catalunya. Vam fer un referèndum a Catalunya. Continuem amb la reforma. Vam fer un referèndum a Catalunya, vam guanyar el referèndum a Catalunya. Però, segons consta la Constitució, això havia de passar al Parlament, al Congreso de Diputados, perquè no hi ha diputades, Congreso de Diputados, a Madrid. A Madrid van retallar una mica més el Congreso de Diputados, però es va aprovar un estatut, una reforma d'estatut. Va passar al Senat espanyol. En el Senat van fer unes quantes retalladetes també, però el van aprovar. I per tant va quedar aprovat per al Parlament de Catalunya, per la ciutadania catalana, per al Congreso de Diputados, per el Senado espanyol, i va arribar el PP i va dir esto lo vamos a recurrir en el Tribunal Constitucional. I el Tribunal Constitucional va ser el que va decidir que no hi havia ni reforma. No, o sigui, no hi havia ni reforma. Vull dir que jo penso que hi ha una cosa que no agrairem mai. Jo sempre dic que si fos algun dia, no ho crec, però vull dir, si algun dia arribé, per edat ja no arribaré, arribaré a ser president de la República Catalana, hauríem de donar-li la medalla del català de l'any en el Rajoy, perquè li hauríem d'agrair eternament que ens ha ajudat moltíssim a fer independentistes i a fer gent lluitadora. Vull dir, ens ha ajudat moltíssim. Vull dir, com ens han ajudat ara amb el tema dels presos, no? Perquè si no tinguéssim els presos potser ens estaríem donant moltes bufetades, i en canvi el tenir presos ens fa, ens aglutina, ens ajunta i ens amalgama, i continuem encara amb una orientació. Bé, tornem a lo que anàvem.
aquell referèndum, que era aquella reforma del referèndum, que era una clara reforma, el va tombar el Tribunal Constitucional. Sabeu qui composa el Tribunal Constitucional? El Tribunal Constitucional són 12 persones. En aquell moment eren homes tots, ara hi ha alguna dona. Són 12 galifardeus. 4 posa el Senat, 4 posa el Parlament, 2 posa el Poder Judicial i 2 posa el Govern. O sigui, 14 persones que no són triades directament per la ciutadania tenen més poder d'interpretació que tot un Senat espanyol, tot un Parlament, un Congreso de Diputados espanyol, que tota la ciutadania catalana que va anar a votar el referèndum i que el Parlament català. Vull dir que en aquell moment que si s'haguessin acceptat possiblement les reformes que hi havia a l'Estatut, si veiéssim els percentatges d'independentisme en aquell moment, eren moltíssim més baixos que els que tenim ara, però amb diferència. Vull dir, tant el nacionalisme, l'independentisme més conservador, com l'esquerra independentista, era molt minoritària en aquells moments, no? Ara bé, el negar el camí de la reforma, absolutament negat, en el 2010 tenim la fundació de l'ANC i comencen les grans mobilitzacions de l'11 de setembre per la reivindicació, que va augmentant, va augmentant, va augmentant, fins a quin moment? Va augmentant fins que arribem al moment de la ruptura. I el moment de la ruptura és l'1 d'octubre. L'1 d'octubre, a nivell popular, a nivell institucional, la ruptura comença quan aprovem les lleis de transitorietat, la llei de referèndum, quan comencem a rebre tots els clatellots, que per això la Carme Forcadell, ella està empresonada per això, per haver deixat, per haver permès aquests debats en el Parlament, i a nivell ciutadà la ruptura és la celebració del referèndum, quan realment és un acte de ruptura amb l'Estat, no? Míticament, perquè clar, on no és una ruptura real, perquè ens apliquen el 155, perquè no hi ha les estructures d'estat muntades, perquè no hi ha control del territori, perquè res del que teòricament hi hauria d'haver estat no hi era, i sobretot i substancialment perquè va ser un moment de ruptura on es va possiblement, i això es pot discutir més o menys, es va banalitzar el gran poder repressiu de l'Estat, i es va banalitzar, no es va tenir en compte la fortalesa repressiva de l'Estat espanyol, i no es va tenir en compte una cosa que vosaltres us en recordareu, i és que Europa mai ens faria costat. Aquella Europa que no ens va fer costat ja quan vam perdre la República el 36. Perquè el 36, l'altre dia em discutia amb un senyor, t'ho deia tu, no? Que em deia, o no, a tu t'ho deia, que em deia, claro, en un acte que vam fer, deia, claro, es que esto no, aquí no digan la República, porque mire los problemas que trajo la República. I vaig dir, no, la República la pusimos las urnas, fue el dictador el que hizo la guerra, no, no fastidie, que la República la hicimos sin guerra, la hicimos con urnas, fue la guerra civil que hizo Franco. Bueno, però el que volia dir, que en el 36, quan hi ha un cop d'estat i es derroca una república creada, organitzada, sustentada i votada per la ciutadania, l'Europa democràtica republicana, França no estava invadida, Anglaterra no estava invadida, Suïssa no estava invadida, Bèlgica no estava invadida, encara no estaven invadits. Només ja teníem el nazisme a Alemanya i el feixisme a Itàlia, però la resta de repúbliques democràtiques europees de tota la vida estaven totes bé. Què va passar? Que no els agradava la República Espanyola, perquè la República Espanyola era molt roja i molt negra, i no agradava aquesta república. No agradava una república que llibertat, igualtat, fraternitat, llavors el feminisme el tenien una mica despistat, no estava del tot ben pamat, no agradava el model republicà que teníem nosaltres, perquè volien un model republicà com s'estava construint el model republicà europeu entre Primera Guerra Mundial i Segona Guerra Mundial, que ja eren unes repúbliques més controlades, més d'ordre. Per què? Perquè veníem de quan? Veníem precisament d'una Europa que després de la Primera Guerra Mundial va ser una Europa construïda sobre uns grans moviments obrers i uns grans moviments populars després de tota la desgràcia de la guerra del 14. I per tant, a Europa ja havien passat tot un flagelament de l'esquerra radical i de l'esquerra conseqüent, i per tant, a casa nostra, la república de l'Estat, llavors era una república espanyola, no?
no era un model republicà que els agradés. I per això no només ens van donar l'esquena, no només això, sinó que els centenars de milers que van poder fugir de casa nostra, a França, els van acabar posant en un camp de concentració. Vull dir, van sortir més ben parats els que van marxar cap a Amèrica, que per això a Catalunya hauríem de tenir sempre els braços ben oberts a tothom que arriba, perquè nosaltres ens han rebut amb els braços oberts. Ens van obrir els braços oberts, curiosament, a Tànger i a l'Àfrica, i ens van obrir els braços a l'Amèrica Llatina. Mai van estar... Els nostres refugiats republicans a Mèxic han fet història, no? Per tant, ens hauríem de recordar que nosaltres, quan buscàvem pa, treball i llibertat, ens van obrir les portes i, per tant, tenim certa obligació d'obrir les portes, no? Bé, però aquell mateix desinterès i aquell mateix no tenir en compte, aquell mateix no respecte als desitjos de la nostra ciutadania, és el que trobem durant tot el període del franquisme. Ho ha dit el Joan abans, vull dir, els nord-americans van ser els primers que van posar la grapa. Aquí tenim bases americanes, tenien bases americanes instal·lades a l'època de la dictadura franquista. Franco va ser el primer que va tenir aliances obertes amb l'àmbit de la defensa amb la gran democràcia nord-americana. I per tant, entre el Departament d'Estat d'Estats Units i la socialdemocràcia europea, que ja havia optat per una socialdemocràcia destanyida, la socialdemocràcia alemana, concretament, el senyor Willy Brandt, van compaginar amb què? Amb concloure que en aquest país la dictadura franquista, que avui els llibres d'estudi dels nostres nanos i nanes estudien que el règim franquista era un règim autoritari, no una dictadura. Si agafeu els llibres de text, diuen que el franquismo era un règim autoritari. Jo pensava que el règim autoritari era l'Aznar. Doncs no, resulta que era Franco el règim autoritari. No? Llavors deu ser que l'Aznar era el dictador. Perquè, clar, això... No, però quan parlem de memòria històrica i parlem d'aquestes coses, que avui la nostra canalla estudiï que el franquisme era un règim autoritari i que no es parli que era un règim colpista d'un procés contra un procés democràtic de la ciutadania, ja vol dir com estem colonitzant la mentalitat del nostre jovent i de la nostra canalla, com perquè entenguin el que passa en aquest país i el que succeeix en aquest país. No? És cert que l'última fase del franquisme, si agafem, ho ha dit molt bé el Joan, quan parlem de transició normalment ens referim des de la mort del dictador al 75 fins la pujada del PSOE al 82 a la majoria absoluta al govern, diguéssim, és el moment o el cop d'estat. Alguns ho situen en el cop d'estat del 23F del 81. No? Però és cert que precisament aquests últims anys de la dictadura i de la transició, el nivell d'agitació, de mobilització que hi havia a casa nostra era impressionant, era impressionant. I valgui a dir, jo penso que això sí que ho hem de tenir clar, per entendre també moltes vegades què passa a la resta de l'Estat i per entendre moltes vegades també quina és la fundària de la concepció democràtica i republicana de la resta de pobles de l'Estat espanyol. Per què ho dic això? Ho dic perquè Catalunya, durant tot el franquisme i la transició, vam tenir una situació privilegiada, molt privilegiada. Primer, privilegiada, això és històricament, per la nostra ubicació geogràfica. No és el mateix viure a les Urdes o viure a Galícia, no? Allà amb tot l'oceà Atlàntic per davant, que viure aquí, en frontera per França, amb un Mediterrani, que és com una bassa d'oli, que ha passat tothom per aquí. Nosaltres, els íberos, els celtes, els godos, els visigodos, els romans, els grecs, els finicis, aquí ha passat tothom. Vull dir que quan ens mirem genèticament que som una barreja mediterrània de moltíssimes coses, no? Vull dir, els purasangres, que no sé aquí on podríem trobar un purasangre, no? Però bueno, vull dir, hem tingut geogràficament, geoestratègicament, geopolíticament i geoculturalment una posició absolutament privilegiada. Per això hem sigut un flux de cultures, d'aprenentatges i de coneixements. No? No només això, sinó que a més, ja abans d'acabar la guerra, recordeu-vos que aquí tenim una primera immigració grandíssima, quan la primera fira del 1800, per què? Perquè Catalunya era la Catalunya industrial, era la Catalunya fabril, era la Catalunya que necessitava molta mà d'obra, era la Catalunya que donava sous, donava salaris i feia certs contractes. I era un indret on
molta gent ja en aquell moment a Barcelona sempre diuen que el metro de Barcelona el van fer els murcianos, perquè és veritat, van venir de Múrcia a ajudar a construir el metro, no? Bueno, doncs, tota aquesta gent que ens va anar a venir de la resta de l'Estat és la gent que anirà conformant els nostres sectors populars i els nostres sectors obrers. De fet, la catalanitat, podríem dir, en les nostres fàbriques progressivament serà més petita que la gent vinguda de fora. Nosaltres serem més menestrals, més professions més liberals, camperols, en tindrem molts, moltíssims, no? Bueno, en tenim pocs, poquíssims, però eren molts. Què vull dir amb això? Vull dir que sobretot és un fenomen que després de la Guerra Civil, vosaltres imagineu-vos, clar que viviu a Reus, no sé quants habitants teníeu a Reus a la guerra? A la guerra 20 i tants. Sí, vale. A Reus amb 20 i tants mil habitants, més o menys tothom sabia qui era el fill del veí. I més o menys sabia tothom què havia fet, què no havia fet, amb qui anava, amb qui no anava, si es coneixien, si no es coneixien. Però ara imagineu per un moment tots aquests centenars de pobles de Castella, de pobles d'Andalusia, de 200, 300, 500 habitants, 600 habitants, 2.000 habitants, on absolutament tothom sabia perfectament qui era tothom. A vegades aquí tenim la idea de que la migració de posterior a la Guerra Civil que era una migració econòmica, i no és cert. Avui, per exemple, el Fontana, això era un tema que tenia també bastant tractat. Nosaltres vam tenir una quantitat de migració del sud que era migració política, que era gent que fugia d'aquells pobles, d'aquells indrets, perquè allà no podia fer res, perquè estaven contínuament perseguits, observats, que això ens ha passat a molts pobles dels nostres, que per això molta gent dels nostres pobles de l'interior venien cap a les grans ciutats per buscar feina i per passar més desapercebut, perquè no és el mateix treballar a la SEAT que treballar en un cortijo d'un poble on hi ha 10 treballadors, que tenen ben pamat, on tens poques possibilitats de dissimular-te, no? Per tant, tota aquesta gent que ens va venir després de la guerra i que a les grans ciutats i també a Reus va conformar els barris populars ha sigut una força motriu, una força poderosa, una força de rebeldia molt gran. Què més teníem de privilegi a Catalunya? Pues teníem una cosa que és només veure els resultats electorals de la República. Si la República era majoritàriament volguda en alguna de les zones de l'Estat espanyol, era Catalunya. El perfil, la consistència republicana a Catalunya era molt més forta que Castella, molt més forta que Galícia, molt més forta que València i fins i tot més forta que Andalusia, perquè Andalusia ja havia sigut molt pentinada. Sabeu el que vol dir pentinar, no? Pentinar és quan ens reprimeixen i vamos a peinar el territori, lo peina, vol dir que passen la pinta i s'emporten tots els polls, no? Els polls érem nosaltres, s'emporten tots els polls. Andalusia ja l'havien pentinat molt abans de la República. Per tant, a Catalunya què teníem? Teníem una trajectòria cultural i política molt assentada a la ciutadania, molt assentada. Vull dir, la nostra trajectòria profundament a Catalunya teníem una gran força i una gran tradició llibertària, anarquista, que va ser fortíssima, i socialista. El comunisme creix després, creix durant la transició, però substancialment teníem socialisme que existia i sobretot una gran força anarquista. Nosaltres tindrem un anarcosindicalisme precisament perquè som una zona molt fabril i en canvi Andalusia tindran un anarquisme camperol rural molt fort, molt fort. Són dos tipus d'anarquisme diferent depenent d'on te tens tu la massa de treballadors i treballadores, que allà era el camp i aquí eren les nostres fàbriques. Clar, aquesta cultura que arrosseguem, que encara queda, que hi és un substracte que ajudarà molt després a refer el teixit social. És cert que hi havia la llei del silenci, és cert que a casa no es parlava, es parlava en veu baixa, quan es parlava de la guerra es parlava en veu baixa, quan preguntaves a algunes deia això no es parla, s'estava callat, i en alguna casa encara hi havia alguna estanteria, alguna d'això, que hi havia algun llibre darrere amagat que te'l treien de tant en tant. Per què? Perquè hi havia una repressió molt gran, però és que la resta de l'Estat no hi havia ni això. Què teníem també de privilegi? Teníem de privilegi, com he dit, la nostra ubicació, de la nostra gent que va marxar, que va marxar poca de la nostra gent, dels 150.000 que van creuar la frontera, de catalans eren un terç. La resta eren de fora de Catalunya, del Principat, no? Molta gent va començar a tornar, podien anar tornant. Era fàcil, relativament fàcil, creuar. No hi havia tantes coses com ara, no hi havia
bitxos que et vigilessin i et controlessin, i la nostra gent era molt llesta, no? Per tant, creuaven, hi havia una filtració que es va anar fent, que es va poder mantenir, i per tant, gent que podia retornar. Fins i tot, alguns dels exilats que hi havia, que eren d'altres zones de l'Estat, van tornar a Catalunya. Per què? Per això. Per la proximitat i per les xarxes que es van anar poder creant i per les xarxes que es van poder anar reconstruint. Evidentment, no és el mateix si estàs a Los Monegros, que en fi, et veuen, no? Passar als Monegros és molt... que si tens els Pirineus, o tens el Montseny, o tens... no per res, fins quasi als 70, a Catalunya vam tenir encara resistència guerrillera, i que va acabar a Sant Celoni, no? Ens el van, a l'últim ens el van, el Quico, sí, sí, el van agafar allà, però vull dir, per què? Perquè el territori ens oferia unes possibilitats que no podia oferir. No és per res, que és Astúries, que és Cantàbria, que és aquí, vull dir, per què? Perquè les muntanyes sempre han sigut, i el teixit social que et podia aguantar, no? Per això, per què ho explico? Ho explico perquè això ens és un element que ens fa entendre perquè a Catalunya tota l'època de la resistència antifranquista i l'època de la transició va ser molt forta i va ser molt, molt, molt massiva comparada amb altres zones de l'Estat espanyol, perquè teníem totes aquestes possibilitats, tots aquests privilegis que altres zones no podien tenir, no? I això què va permetre? Va permetre que Catalunya ens convertíssim en un foc, Catalunya, para Euskadi, encara que Euskadi les lluites eren una mica diferents, posteriorment serà País Valencià i el centre, Madrid. Les lluites d'Andalusia eren purament lluites camperoles, que les trobarem molt més després, si no us podeu recordar, però haver-hi molts anys de l'ocupació de finques, dels grans oligarques terratinents, que els nostres camperols andalusos ocupaven terres, no? Catalunya serà capdavantera amb això. Per què? Perquè tot el que és l'àrea metropolitana tenim una concentració industrial tremenda, tot el que és l'àrea del Vallès, Sabadell, Terrassa, el Vallès, tant oriental com occidental, tenim una gran concentració treballadora, per tant, grans masses de gent maltractada, explotada, descontenta, etc, etc. I tenim, que jo penso que és molt important, una reanimació de lo que serà la vida política. A Catalunya vam tenir la sort, i això escolteu-lo bé perquè no surt a cap llibre d'història ni ho explica ningú, vam tenir el FOC, el Front Obrer Català. Quan es parla normalment de la història de la transició i, de la, i del franquisme, es parla només dels socialistes, del PSUC, de Comissions Obreres, les clandestines i de Bandera Roja, perquè com que havien sortit del SUC, doncs també es parla d'ells. Però, per exemple, no es parla mai de lo que se'n deia l'esquerra extraparlamentària, perquè no van arribar mai a tenir diputats, però que era fortíssima a Catalunya, no? I ara noms que no us sonaran de res. Círculos Obreros Comunistes, el PT, Cuadernos Rojos, Lucha de Crace, la LCR, la LC, una quantitat de partits que van sortir del FOC. I què era el FOC? El FOC era el Front Obrer Català, que era una amalgama de tot gent d'esquerra, de diferents opinions i orígens. Per exemple, jo era d'un, el COC, Círculos Obreros Comunistes, no? Que érem absolutament antistalinistes, érem anticapitalistes, etc. I per tant no podíem estar al SUC, no podíem estar als socialistes, havíem d'estar al FOC, no? Vull dir, bueno, quan es trenca el FOC, per famílies ideològiques es creen tots aquests partits, que després aniran, això sí, desapareixent, i molts d'ells ingressaran. Clar, això ens donava una fortalesa organitzativa tremenda. No és perquè res que a l'època de la transició a casa nostra, per exemple, som una de les zones junt amb Madrid, és un focus també d'atenció perquè la capital del rei no tiene caràcter, no? Per exemple, la primera extensió d'associacions de veïns és a Catalunya. A Catalunya tenim les ciutats grans de Catalunya, jo visc a Santa Coloma de Gramenet, les associacions de veïns i veïnes, primer eren només veïns, després van afegir i veïnes, no? Eren com les AMPAs, que ara són pares i mares, abans només eren pares, associació de padres, no? Finalment van descobrir que hi havia dones. Bueno, va ser un moviment impressionant. El moviment universitari punyent, que esclata i que es mou i que rep, és un moviment que es dona a Catalunya i a Madrid, no? Substancialment i principalment, no? A part que moltes universitats en aquell moment tampoc teníem tantes com en tenim ara, no? Vull dir, les primeres expressions del moviment feminista, per exemple, les tenim a Catalunya i a Madrid. Vull dir, són fenòmens, moviment
els primers símptomes del moviment ecologista que es donen a l'última època de la transició, inici, postfranquisme, transició, les tenim a Catalunya, amb el CANC, te'n recordes? Sí. El CANC, quan es va crear el CANC, no? Clar, aquí teníem Escó, Vandellós, teníem la coordinadora antinuclear. I tot això es dona en una situació de semiclandestinitat, encara. Estàs i no estàs, i si ets i no hi ets, i... però fas. I tot això crea un teixit associatiu i un teixit de solidaritat i un teixit creuat que, clar, et genera moltes expectatives. Valia dir que la transició i que el dictador mor sol, no? Però mor matant. El dictador mor matant, vull dir, del 75 al 77, que hi ha les primeres eleccions democràtiques i que s'aprova la Constitució i que s'aprova els pactes de la Moncloa, que ja va ser la supressió absoluta de qualsevol cosa que se li pogués dir democràcia social o que se li pogués dir un nom de qualcom que tingués en compte les necessitats, els desitjos i les reivindicacions populars. Es van acabar amb els pactes de la Moncloa. Però vull dir, en aquests anys podem comptar un centenar de morts. O sigui, sempre parlem dels mateixos, però n'hi ha molts. Hi ha el 5 de la SEAT, hi ha el 5 de Totxa, del bufet de Totxa. Tenim els de Vitòria, de l'àmbit de Txivarri, els 5 de Victòria, o sigui, treballadors que són afusellats sortint d'una assemblea a Vitòria. Tenim el de la Tèrmica de Barcelona, tenim els de la SEAT. Tenim els de... vull dir, que bueno, és una situació on tenim, bueno, celebràvem abans d'ahir l'assassinat, el forrinyament del Xiqui. Mm. Tenim el 5 del Grapo i del PCML i ETA, que els maten també a Madrid. Vull dir, que la dictadura, el franquisme, fa la seva transformació democràtica matant. Vull dir, és quelcom que cal recordar-ho moltíssim, no? I precisament aquesta transformació, com és com un cuc, no?, que es transforma ell sol en vol transformar en papallona, ho fa sobre cadàvers i ho fa esclafant precisament les lluites dels treballadors i les treballadores i les lluites de resistència que hi han hagut fins a aquell moment. Jo penso que el que tenim a la transició i el que tenim a la Constitució del 78 és una traïció. I quan dic una traïció, per què ho dic? Doncs ho dic simplement, un està traït quan t'han dit que et porten a Vic i et deixen a Granollers. No? Home, m'has traït, automàticament em portaries a Vic i m'has deixat a Granollers. No? Si vosaltres agaféssiu el programa electoral, no del PC, del PSOE, de les primeres eleccions, el PSOE era un partit que era quasi inexistent a l'estat espanyol. Va ser un gran partit de l'esquerra durant tota l'època de la República, insisteixo, molt més grans que els comunistes, molt més, però que el van tallar, el van esmicolar. I serà el Grupo de Sevilla, el Felipe González, de l'Adolfo Guerra, etc., que després del famós congrés de Suresnes del PC a l'exili, refan amb els diners, amb l'alè i amb la fortalesa socialdemòcrata dels alemanys, del Willy Brandt, referant aquest partit socialista, però que aquí, per exemple, jo no he conegut militants del PSOE, he conegut algun vell militant socialista dels iaios de Santa Coloma de Gramenet, que eren els immigrants que ens venien d'Andalusia, que eren els socialistes que quedaven pobres i que aquests venien allà a treballar perquè no podien continuar a Andalusia, no? Aquí teníem el socialisme català, que aquest sí que el coneixia, els Reventós, tal, qual, aquest sí, aquest existia i els teníem. Però vull dir, és una traïció, el programa, no només per Catalunya, sinó per la resta de la classe obrera i treballadors i l'esquerra de l'estat espanyol, el programa electoral del PSOE parla de dret a l'autodeterminació, parla de control de les empreses per part dels treballadors, parla de reforma agrària, parla de neutralitat respecte a les forces europees militars. O sigui, parla de tot això. O sigui, és un programa que el programa polític que portava el Partit Socialista Obrer Espanyol estava més a l'esquerra que el programa del PC. Era més esquerranós el del PSOE que el del PC. I és més, quelcom que seria maco que ho recordés el senyor Felipe González, que l'altre dia, en una entrevista, en un debat que feien sobre la transició amb el senyor
Ansar, l'Ansar, que va dir el Buix germà, no? I l'Ansar, el republicà no Ansar, no sabíem, aquell també molta cultureta no devia tenir, o sigui que encara érem un republicà, no? Que deien que, fi, que l'autodeterminació, això tal. Bueno, doncs pues, cal recordar que quan es va votar l'article de la Constitució que diu que Espanya és una monarquia, els diputats del Partit Socialista van sortir del Congrés de Diputats i no van votar aquest apartat. I el va votar el PC amb tota la dreta i amb, bueno, també estava Convergència, també, no? Però els socialistes van sortir del Parlament per no votar el que deixava que Espanya era una monarquia. Això ja no se n'en recorden. Això li haurem d'explicar un dia a l'Iceta, a veure si se'n recorda, ara que ens diu... Mana? Ho tinc escrit. Ho tens escrit, tu sí. Bueno, doncs ho haurem de recordar a l'Iceta, això, eh? Perquè hi ha molta gent que no se n'en recorda d'això, no? Val, per tant, què és realment la transició? La transició és la reconversió de tot un entramat econòmic, polític i judicial, absolut, una transformació cap a una aparença democràtica que el que fa és donar permanència democràtica sota empara de la corona a la justificació del manteniment de lo existent. El Toni Domènech, que m'agrada molt, sempre diu no, la segunda restauración borbónica, no? Perquè no és que restaurem cap democràcia ni cap república, sinó que el que fa és reinstal·lar la monarquia borbònica amb tots els seus atributs, no? Ausència d'autonomia del poder judicial, ausència de, realment, tu parlaves de l'exèrcit, en aquell moment encara teníem, gràcies a això ho sabeu, que l'exèrcit, la mili obligatòria i el servei militar obligatori li devem a Napoleón, eh? Fins a Napoleón els exèrcits eren, cobraven, eren mercenaris, no? Però el Napoleón va dir, no, aquí necessito un exèrcit per l'imperi, tothom a fer la mili i tothom a l'exèrcit. Vale. Tenim exèrcit, un exèrcit que no va ser mai depurat, un poder judicial que no va ser mai depurat, uns cossos policials que no van ser mai depurats. És més, el pacte que es fa entre PC, PSOE, substancialment, i els reformistes del franquisme és, primer, que no es demanaran culpes pel passat. Per això l'amnistia que es decreta és una amnistia que dona llibertat a quasi tots, no tots, a quasi tots els presos polítics que hi havien, perquè alguna gent d'ETA no va sortir i alguna gent que estaven, que la pena que tenien no era de reconeixement polític, sinó que els van acusar per delinqüència comú, que això era molt normal. Llavors, aquests, com que eren comuns, no se'ls va donar amnistia, però es va donar amnistia a tots els presos del franquisme i a tots, que n'hi havia alguns, que tenien qüestions pendents. Aquesta va ser una de les condicions. Una altra condició va ser que es mantindria i es respectaria els patrimonis franquistes. Per això encara estem discutint si el Valle de los Caídos de qui és i si el Pazo de Meiras és de la família Franco o és dels alcaldes que el van pagar o és de Maria Santíssima que la va beneir, no? Tercera qüestió, que es desmobilitzaria la població. Que es desmobilitzaria la població. I va ser com vam començar a veure això, la desmobilització de les organitzacions obreres, dels sindicats, la desmobilització en general, era quelcom que va quedar molt més palesat amb el que fa al sector obrer treballador, amb els pactes de la Moncloa, que van ser posteriors, que aquesta va ser una de les condicions. Va reconèixer alguns drets socials que mai se'ls haguessin reconegut, com la nostra Constitució. La Constitució espanyola és de les poques constitucions que constitucionalment reconeix que els treballadors tenen dret a vacances. Una altra cosa és que després a l'empresa li donguin. Però la nostra Constitució diu que els treballadors tenen dret a fer vacances. Us ho imagineu? No? Sobretot aquest sector, que teniu treballs tan estables, amb convenis tan amplis, no? Reivindiqueu les vacances perquè constitucionalment, com que encara som una autonomia, de moment, reivindiqueu que teniu dret a un mes de vacances. No? Per tant... Aquest sector d'aquí també teníem contractes, eh? I no eren fixos. No, però vull dir que és molt dur pensar que vam entrar en una transició que no només va santificar
els cadells i totes les polítiques franquistes, sinó que a més va utilitzar la força que la tenia, i molta, penseu que la resta de l'estat espanyol era diferent, però a Catalunya, per exemple, el PSUC va arribar a tenir una fortalesa organitzativa enorme, enorme, tant en el món cultural com en el món obrer, com en el món veïnal, vull dir, va ser molt, molt forta. Teníem unes comissions obreres que eren un organisme de lluita, de combat a la clandestinitat, fins que es va convertir en sindicat, perquè ja en el mateix 77, quan legalitzen el Partit Comunista i legalitzen també els sindicats de classe, que en dèiem aleshores, un sindicato de classe, no? Els sindicats de classe que se desclassaron després perquè es van convertir en un sindicat de serveis, i va ser quan les vagues van començar a desaparèixer, perquè llavors ja anaven a negociar els càrrecs sindicals, ja anaven a negociar les directives sindicals, i per tant ja no calia que els treballadors fessin moltes vagues, perquè a més ho tenien prohibit per l'Estatut, per als pactes de la Moncloa, no? Aquesta és la transició, per això dic que va ser una trampa i una enganyifa tremenda. Una enganyifa no per als que mai van votar aquesta Constitució, jo no la vaig votar, i en aquell temps, per què no la votàvem? Vam dir, no la votarem. Primer, perquè no hi ha reforma agrària, que l'havia promès el PSOE. Segona, perquè no respecta el dret a l'autodeterminació, que es demanava, penseu, a Catalunya, i aquesta és una característica d'aquestes nostres, que això només es dona a Catalunya. Hi havia un intent de la Platajunta a Madrid, però no mai va quallar, però a Catalunya sí que teníem. Ara tenim l'ANC i Òmnium, i abans teníem l'Assemblea de Catalunya, creada l'any 71, que l'Assemblea de Catalunya va tenir l'encert durant el temps que va durar, perquè el 75, quan els partits ja van començar a veure que podien tenir vida pròpia, la van clausurar, per dir-ho d'alguna manera, però l'Assemblea de Catalunya en aquell moment, puc fer comparacions i si no després ho discutim, però va jugar una mica el paper que avui juga l'ANC, vull dir, l'Assemblea de Catalunya és la que ens convocava els 11 de setembre a rebre hòsties. L'únic, això no ho coneixeu mai, però ara quan anem, la meva generació, quan anem de manifestació, la meitat, una quarta part d'una manifestació d'ara, per exemple, ahir vam estar 3 hores, amb una quarta part, en 25 minuts, fèiem 200 manifestacions. Això sí, era ràpid. La cosa era més insegur, però era ràpid, no? Perquè era fer un salt, pip, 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 dispersió, tots a casa. No, ara no, ara passeix, i costa sol i tal, no? Llavors era més rentable, no? Perquè en un dia podies fer-ne moltes, perquè podies anar al poble del costat si no t'havien pillat, perquè eren rapidetes les manis, no? Però vull dir, això per què ho deia? M'he perdut ara. Si m'he ido el santo al cielo. Què estava dient? El que l'estava demanant. La reforma... Això, no, exacte. Perquè no hi havia dret a l'autodeterminació, òbviament perquè era monàrquica, segona, perquè no hi havia reforma agrària, tercera, perquè sacralitzava, com molt bé va fer introduir la socialdemocràcia alemana, la propietat privada, perquè no reconeixia els drets, alguns drets ciutadans que ens semblaven importants, perquè era masclista, en aquell moment alguns ja parlàvem de masclisme, perquè sabeu que segons la Constitució només pot ser rei, no poden ser reines, no? Això ho hauran de canviar perquè com que ara tenen criatures, tenen nenes i no tenen nois, hauran de fer alguna cosa. Vull dir, per tot això ja vam dir que no, però hi havia gent, i nosaltres hem tingut un... tot eren pares, per sort aquí les dones vam sortir bé, perquè com que no ens feien cas no hi havia cap dona dintre dels pares de la Constitució, però nosaltres teníem el Soletura, no, que era del PSUC, i el Soletura sempre ens deia quan ens queixàvem, no, els extraparlamentaris que ens deien, no, els anticapitalistes, quan deien, no, aquesta Constitució tal, ens deia, xxt, heu de mirar l'esperit, no la lletra. Te'n recordes de lo de l'esperit i la lletra? Heu de veure l'esperit de la Constitució, no la lletra. Deies, coi, però després ens han aplicat la lletra, l'esperit no ens l'han aplicat, no? Ens han aplicat la lletra directament, no? I la lletra era una lletra que consolidava el que avui hem tingut. Vull dir, el que avui tenim, el que avui veiem amb el poder judicial és fruit d'aquesta transició i és fruit d'aquesta Constitució. El que avui veiem amb les forces de l'ordre públic és fruit d'aquesta Constitució i és fruit d'aquesta transició. No es van depurar. Penseu que fa 4 dies que s'ha hagut de demanar que retiressin la medalla al mèrit a Billy el Niño, un torturador conegudíssim que l'havien condecorat. Vull dir, avui tenim una aplicació, per exemple, de la Constitució i de l'Estatut
que és absolutament fora de qualsevol concepció de capacitat de modernització fruit d'aquesta transició que va quedar atado i muy bien atado. Vull dir que coses que ens trobem avui dia són la demostració flagrant i palesa d'allò que ja dèiem en aquell moment. Penseu que la Constitució espanyola només s'ha reformat dues vegades, i les dues vegades per imposició de la Unió Europea. Vull dir, quan nosaltres diem que cal reformar la Constitució, ens diuen que no. Quan sortim un milió i mig, un referèndum, el 9N, el no sé què, les urnes de l'Arenys de Munt, i això no val. Ara, quan la Merkel va dir, al tanto, s'ha de canviar el 135, el famós 135, no el 155, és el que ens atonyinen i ens treuen els diners. El 135, que és el que deia, primer s'han de pagar els deutes, primer s'ha de pagar tot, no pot haver-hi despesa ni deute pública que passi per sobre de la despesa i de la de lo que ens deus. Per tant, allà és on va començar la crisi del 2007. Allà va començar, m'explico. I l'altra gran reforma que van fer era perquè, com que ja érem membres de ple dret de la Unió Europea, havíem de canviar el dret de ciutadania i de vot dels membres europeus que podien viure aquí. Per tant, són les dues úniques reformes que s'han fet a la Constitució, i les dues per mandat de la Unió Europea. En canvi, el nostre poble català i els pobles d'Espanya no poden plantejar una reforma de la Constitució, no? Vull dir que avui ens estranyem, hi ha gent que s'estranya. A veure, és bo no perdre mai la capacitat de sorpresa. Això és bo, perquè això és molt avorrit. Ja t'ho deia, ja es veia venir, no? Si no, acabem sempre dient el mateix. No s'ha de perdre mai la capacitat de sorpresa davant de la bestialitat. Però és que ja sabíem que això aniria així, amb aquesta transició i amb aquesta Constitució i amb aquest reconeixement. Vull dir, la Constitució del 78, el PSOE, el PC i tots els que van donar suport van donar marxamo de demòcrates al PP, van donar marxamo de demòcrates a tots els franquistes, van donar qualitat de demòcrates a tots els torturadors, van donar reconeixement d'exèrcit demòcrata a l'exèrcit, i els mandos ara estan quasi tots morts. No tots, perquè els 700 que han escrit la carta dient que Franco era una bellíssima persona i que le dejen el Pazo de Meirás i muchos más, aquests encara estan vius però jubilats, però vius. Menos 50 o menos 30. Vale? Però la Constitució va reconèixer el caràcter democràtic de l'exèrcit colpista. I valgui a dir, i tot això es va fer amb el vistiplau d'Europa i amb el vistiplau dels suposats governs democràtics europeus. I a tothom li va semblar molt bé que aquests franquistes es convertissin tots en demòcrates amb l'aplaudiment del PC i del PSOE, que el PSOE, perquè es van creure que podrien arribar a ser com el Willy Brandt, no els hi va durar tant, i el PC perquè es va pensar que callant, claudicant, que podria arribar a ser com el Pichí a Itàlia, i mai va arribar a ser ni la sola de les sabates del Partit Comunista Italià, que tothom anava a Itàlia a veure què feia el Partit Comunista, perquè estaven a tot arreu. Aquests sí que tenien el do de la ubiquitat, perquè estaven a tot arreu. No, no hi ha imatge més trista, ja us ho deia, jo visc a Santa Coloma de Gramenet, em vaig de joveneta, vaig formant política i ens enviaven allà a proletaritzar-nos, a prendre de la classe treballadora i immigrada, i un dels records més tristos que tinc de la transició, del final de la transició, és estar a l'associació de veïns, que jo era presidenta de l'associació de veïns, i amb gent gran, molt més grans que jo, andalusos, murcians, ex-socialistes, comunistes, veient, teníem una tele, perquè en aquell temps no hi havia tele, llavors teníem una tele a l'associació i es traslladaven els debats, en aquell temps es traslladaven els debats per televisió, no, del Congrés de Diputats, ho passaves, no, i ho veies, tothom allà mirant. Quan van veure en un acte, en un congrés del PC, que el Carrillo treia la bandera republicana i posava la bandera espanyola. I deia, nosotros pondremos la bandera roja con la hoz y el martillo, que es la nuestra, y al lado pondremos la bandera del Reino de España. I va posar la bandera espanyola. A partir d'aquell moment, a les manifestacions que fèiem, sempre hi havia banderes republicanes. Sempre. I de cop, clar, com que ja érem una monarquia, ja les banderes republicanes van començar a desaparèixer. Es van mantenir les roges,
Però les republicanes van començar a desaparèixer. Per què? Perquè ja el senyor Carrillo havia dit que la republicana no, la bandera d'Espanya no, que tal, no? Aquella imatge d'aquells senyors grans que havien fet la guerra, que havien patit la guerra, que havien perdut família, que havien perdut tot i que havien tal, veure aquella última claudicació, de dir, es que hasta la bandera ens han de treure, no? Podrien dir que són monàrquics republicans, que hasta la bandera ens han de treure, és d'aquelles coses que fan mal i que no s'obliden. No s'obliden. Això és quelcom que no s'oblida, no? I per acabar, això és com aquella frase d'Espanya antes roja que rota. No? I això als catalans també ens arriba l'ànim, no? Primer tots molt comunistes o el que sigui, això sí, has de ser comunista, no pots ser anarquista, has de ser comunista, roja, no negra, antes roja que rota, no? Això, les frases aquestes carpetobatòniques, però que estem sentint al Casado encara dient-ho, i a tota aquesta fachenda que encara estan dient i estan expressant aquestes coses, no? Aquesta va ser la transició, una claudicació, una traïció per la gent que es va creure allò per el que estaven lluitant, i una cosa que esperem que no ens passi mai, que no ens torni a passar ara amb aquesta nova, com ho has dit, això també que has dit, mita fundacional. Després de tot això, vam tenir uns anys de molta mobilització encara, vam refer-nos i vam tenir un referèndum de la OTAN que Catalunya el vam guanyar, vam fer una campanya impressionant i Catalunya el vam guanyar, i l'endemà de guanyar el referèndum el senyor Felipe González va dir que entràvem a l'OTAN i ens va fotre l'OTAN de cap i peus, i aquí es va acabar. I llavors es va venir el que se'n va dir el desencanto. Us en recordeu, el desencanto? I va això, allà va ser una temporada com el desierto del Sàhara, pobre, que no hi havia ni saharauis, o sigui, la gent a casa, desenganyada, trista, enfadada, tal. I així ens vam quedar fins que ens hem tornat a refer i a mantenir. Alguns no han sortit mai del carrer perquè ja ho dèiem llavors, els carrers seran sempre nostres. Això no és d'ara, això ja ho dèiem també, i ens hi hem quedat sempre, per si en cas. Hem guardat el puesto perquè aneixi venint vosaltres. Per tant, ara hem de fer la ruptura que no vam ser capaços i que no ens van deixar fer en el 78. I nosaltres hem fet el que hem pogut, segur que es podia fer millor, però qui fa el que pot no està obligat a més. Ara, brillo, brillo que us toca, brillo. Molt bé.